I aquest any volíem fer una cosa diferent, que s'ha traduït en aquest primer think tank, que és una espècie de laboratori d'idees, és una espècie de laboratori de reflexió i de debat amb el món de la universitat, en el qual ens permetia ja totalment parlar d'alguns aspectes vinculats a l'àmbit de l'arxivística. Aquest any aquests aspectes han estat 3, la recerca, en arxivística, formació en arxivística i les habilitats toves o les soft skills que poden ser demandades per les empreses i que els nostres estudiants han de ser conscients que això també forma part de les seves habilitats per anar treballant en aquests espais. Aquest és el meu primer think tank i la veritat és que ha estat prou bé, ha sigut ponent o xerradora. I m'ha agradat molt el format perquè m'he sentit prou còmoda, que donava un espai com segur i de connexió amb les persones que estaven davant. I la veritat és que m'ha paregut prou guai. Al think tank estem aquí per una part empreses, alguns voluntaris de la mateixa escola i l'escola, que estem fent com un intercanvi d'idees amb uns quants convidats que ens parlen amb la seva moderadora, ens parlen d'alguns temes i arrel d'això es crea un debat superinteressant del tema que es proposa. M'ha semblat molt interessant l'última taula en la qual parlàvem dels soft skills, en la qual es trasllada als alumnes que encara que tinguin molt bona nota a nivell tècnic del que han après, després hi ha una altra carrera a córrer en aquests soft skills que han d'aprendre. O en el cas de la recerca, que hem parlat de com la recerca, que és la taula que jo he participat, es pot impulsar també des de l'empresa, doncs també m'ha semblat molt interessant donar aquesta altra visió de que la recerca també es pot fer en un entorn empresarial i que els estudiants poden tenir també aquesta sortida. Jo estic encantada, la veritat. Jo ho trobo una eina fascinant tant per les empreses com per els professionals que ens posen en contacte, a més.